Bona tarda, jo parlaré molt poquet perquè qui jo he vingut a escoltar és el Marià, no pas a mi. Com ja ha comentat la Mireia, és una nova conferència de la Rutlla. Aquest cop fem un canvi de registre. Per primer cop a les conferències de la Rutlla parlarem d'esport i, evidentment, parlar de la Rutlla i parlar d'esport doncs podria parlar de canvis d'esport que de rugby. Ara ja fa més de 7 anys que el Valdir Leu, que és la persona que dona nom a aquest carrer, a les instal·lacions que tenim aquí davant, a l'estadi, al complex, va tornar de Toulouse, on havia anat a estudiar veterinària, amb un nou esport que va voler compartir amb els seus companys de la tertúlia de Carlini. Curiosament, aquell principi, aquella cosa nova que portava el Valdir Leu, va esdevenir en el primer grup de rugby de l'estat espanyol, que és la Unió Esportiva Sant Boià. Per parlar d'aquests primers anys del rugby, que és el tema de la conferència, tenim aquí el Maria Pasarelo Rodríguez. És un rugby, una persona que ha jugat a rugby, ha entrenat, ha sigut promotor de rugby a la Universitat de Vic, i un tema molt important és que fa molt poc va tenir un doctorat cum laude, amb una tesi doctoral que dona el títol als catalans del rugby, una història social i cultural del rugby a Catalunya. Sorgeixen una sèrie de preguntes, no? Per exemple, ¿por qué Barcelona desenvolvió un esport con el rugby? Un esport que, per exemple, a Barcelona no es coneixia. Va anar d'aquí, a Barcelona va venir després, però l'origen estava aquí. Com va esdevenir Sant Boi el bressol del rugby? Ja s'ha d'esperar 500 anys d'aquest tema. No m'allargo més, per saber-ne més sobre els orígens del rugby, us deixo amb el Maria Passat. Em costa també amb els micros, si no em sentiu, m'aviseu, encara he de parlar, encara m'he de costar més. Gràcies. Ara? Bueno, més o menys, anirem fent, si hi ha dificultats m'ho dieu i m'acosto una miqueta. Em costa, el tema d'estar a prop del micro, he pensat que hi ha una xerrada amb meus, però vaja. Primer de tot, agrair a la Rutlla, al Centre d'Estudis Sant Boians i a Lluís, en aquest cas, per haver-me convidat aquí a venir a fer la xerrada. Ara ho comentàvem amb el Sirvent, que és el primer cop que em conviden a Catalunya per parlar de rugby, que és per mi una passió. He estat, amb confiança ho dic perquè són poquets, a Anglaterra, a Itàlia, ara vaig anar a París a fer una xerrada a França, i no havien convidat mai a Catalunya, vull dir que és la primera vegada i de veritat moltes gràcies, em fa molta il·lusió, especialment que sigui aquí a Sant Boi. També agrair a la gent de la Comissió Històrica de la Sant Boiana, que sempre, ara hi ha una comissió històrica més formal, però des del 2017-2018, que em van obrint regularment les portes, vull dir que és on he fet la major part de la informació que us presentaré avui. Tampoc vull deixar-me el Carles Serret, de l'Arxiu Municipal, que també és una persona que per mi és gairebé erudita en el que és la història de Sant Boi, i qualsevol dubte que tinc, sempre l'escric i sempre em contesta, és un plaer. I finalment també a la Catalana, que sempre ha donat recolzament en totes les recerques que he fet i és una ajuda important. Dir-vos com a Lluís que jo vaig estar treballant amb el rugby des del 2018 i vaig fer la tesi doctoral que en si volia posar en context el que era la història del rugby a Catalunya, no tan sols escriure-la, sinó buscar una miqueta els perquès de com es van donar les coses, i espero poder respondre a la teva pregunta que m'has fet ara fa poquet. Jo no soc historiador, jo soc llicenciat en Educació Física, per tant vaig entrar a la història a través d'estudis culturals, per entendre'ns, perquè em situo una miqueta. Si us sembla bé, comencem i engeguem la presentació. Intentaré teixir-vos un fil que vindrà des de l'arribada de l'esport a Catalunya a l'arribada del rugby, les seves primeres experiències que vam tenir l'any 11, passant pel que va ser l'esdeveniment fundacional del rugby, que va ser el partit del 21 entre el Perpinyà i el Narbona aquí a Barcelona, per passar després a la creació de la Sant Boiana, posteriorment la Federació Espanyola, la Catalana, per acabar descrivint una miqueta com estava organitzat el club a nivell formal, que era aquesta sociabilitat i, com ja donem pistes, que era molt particular i molt únic, que era interclassista, diguéssim, que era una posició social mixta, que anirem fent. Pels apassionats de la Sant Boiana trigarem gairebé mitja presentació d'arribar al grup, però anirem fent. Com a curiositat, aquesta fotografia
És el primer document gràfic que hi ha a la premsa catalana, que és de l'any 21, a la Jornada Deportiva, que és del primer partit oficial, el primer partit formal que juga la Sant Boiana contra el Natació Atlètic, d'una sèrie de 7 partits que juguen. El primer és a l'octubre i van jugant fins a final d'any 7 partits. Aquest és el primer partit formal de l'equip Sant Boiana, com a curiositat així. Tal dia com avui, fa 103 anys, per això vam triar aquest dia amb el Lluís, el 18 d'abril de 1921 va aparèixer a la Veu de Catalunya una gazetilla, una petita columna que deia: se'ns comunica que la veïna població de Sant Baldiri de Llobregat s'abocava a construir la societat Unió Esportiva Sant Boiana de Futbol Rugby, en la qual es proposen els seus components introduir en la pràctica dintre la nostra regió l'elèctric joc que tants adeptes té a França i a Anglaterra. Continua parlant de la figura del Villaleu, que és la persona que lidera el projecte, que pràcticament tenen 25 socis, que jo crec que van inflar una mica els números, perquè si mireu el llistat de llibres socis, fins al juliol del 21 n'hi ha 20, però bueno, tampoc ens posarem molt primirats. I el que volia fer Baldiri amb aquesta gazetilla que va enviar i el periodista era cridar l'atenció dels amants d'aquest esport, perquè engrossissin les files de la Sant Boiana o perquè creessin altres equips per tal de poder competir. Era bàsicament això. Parlarem una miqueta més endavant de la funció que va tenir la premsa en aquesta època. Acabat de sortir aquesta columna, els 2, 3, 4 dies els va escriure el Club Natació Atlètic, el que era el president accidental, l'Enric Masses. Què esteu fent? Volem saber-ho, volem introduir el nostre club. Va ser un resum de la primera carta que li envien. I també als pocs dies el Trabal, que va ser posteriorment president de la Catalana d'Atletisme i president de l'Espanyol d'Atletisme, també els va escriure, que en aquella època era periodista, i diverses persones interessants. Va tenir molt impacte dintre els cercles esportius, aquesta simple columna. Per situar-nos, per començar la xerrada, anirem a finals del segle XIX, a l'Exposició Universal de Barcelona de 1888, que va ser una de les primeres entrades, les primeres portes d'entrada al que era l'esport a Catalunya. Anàvem encara endarrerits, evidentment respecte a Anglaterra, però respecte a França. I aquí va ser una miqueta les primeres experiències que vam tenir. Hem de pensar que Barcelona, en aquell final del segle XIX, el que era a nivell europeu, hi havia un progrés important, tant del que era de la ciència com de la tecnologia, i el que es volia era traslladar això al ciutadà, millorant el que era la ciutat. Ens trobem, per tant, a Barcelona en plena efervescència urbanística. Ara parlarem, però s'estaven enderrocant les muralles, es creaven places, es creaven avingudes, vull dir que s'estava posant al nivell de les capitals europees. A nivell econòmic, era un moment de gran expansió del capitalisme, d'acord? I a nivell cultural, a finals del segle XIX, principis del XX, ja començava a haver una vida cultural important al paral·lel, a nivell teatral. En aquesta Barcelona es vol presentar el que és Europa, es vol posar a l'aparador i diu com ho fem, i organitzen aquesta exposició universal. A nivell esportiu hi ha moltes exhibicions de ciclisme, de regates, de patinatge, de sala d'armes, de gimnasos, fins i tot hi ha una ponència d'educació que tracta l'educació física. Pensem que estem parlant de finals del segle XIX. I aquesta va ser una manera de presentar les noves formes d'oci que practicaven l'aristocràcia tant britànica com francesa, que la burgesia catalana estava amb ganes i ansioses d'imitar. També va haver-hi una altra porta d'entrada dels esports en aquesta època, era el contacte amb els estrangers que vivien a Barcelona, que havien practicat alguna disciplina esportiva, o també algun local, com passarà posteriorment amb el Villaleu, que havia practicat l'esport a l'estranger i tornava a Catalunya. L'esportivització a Catalunya. L'esport modern va penetrar a Catalunya a través de diverses fonts. És a dir, que la primera porta d'entrada és l'exposició universal que es presenta a la burgesia, però va començar a entrar a partir de la segona meitat del segle XIX
amb un caràcter, amb un rerefons militarista, que hi havia activitats de vela, de rem, d'esgrima, de tir o d'equitació. També va haver-hi una proposta higienista al mateix moment, a través de la gimnàstica i de la natació, o també vinculades amb activitats de la natura, com el muntanyisme o el pedestrisme. Paral·lelament, es van començar a instal·lar gimnasos a Barcelona. El primer, crec recordar que és del 1860, el Gimnasio Espanyol, però van haver-hi en poc temps molts gimnasos. Van començar a instal·lar el Bricall, el Soler, que us deu sonar, l'Espanyol, diversos, que el que feien era fer pràctica esportiva, en general individual, per la classe benestant catalana. També a finals del segle XIX van entrar pròpiament el que eren activitats esportives i ja hi havia ciclisme, ja hi havia pilota basca, el tenis, que crec que el tenis de Barcelona es va fer el 1899, diríem, i activitats d'excursionisme. Però, evidentment, com continua sent avui en dia, la que més impacte va tenir, la que més força va penetrar, va ser el futbol. Penseu que hi ha escrits, hi ha documents que es jugava a Barcelona des de 1875, però a finals de l'última dècada del segle XIX va ser quan va tenir la seva explosió i d'un esport pràcticament desconegut va passar als anys 20 a ser, no m'agrada posar aquesta paraula, però l'esport rei, l'esport que ocupava tots els portals i tots els diaris. Aquesta és la primera referència a l'esquerra que tenim a Catalunya d'un partit de rugbi que surt a La Vanguardia el 1894. No diu pròpiament la paraula rugbi, però sabem que és un partit que se'n va... El Manningham Football Club va jugar a París. I a través d'una sèrie de 3 articles comencem a veure i a aprendre que existeix un altre esport, una altra variant en aquell moment del futbol, que era el futbol rugby. En aquell moment la premsa no tenia tant una òptica industrial, una òptica de guany de diners, per entendre'ns, una òptica de profit. Era més aviat, sobretot l'esportiva, de promoció i desenvolupament de l'esport, parlava de la salut, del benestar, reivindicava nous espais, la creació de clubs, com heu pogut veure amb la primera casadilla, i feia amplificar d'això, de noves pràctiques, i volia captar, adeptes per les institucions. La primera vegada pròpiament que tenim un article de rugbi a Catalunya, que apareix la paraula, és de 1895, també a La Vanguardia, a través dels corresponsals estrangers, que parla d'un partit de les home unions, entre Gal·les i Escòcia. Fixeu-vos que a nivell d'imaginari esportiu va penetrant aquest nou esport a través de la premsa, d'acord? Que tindrem moltes no, que apareixeran de manera habitual i regularment cròniques de partits de futbol rugbi, a diferència del futbol associació que es practicava majoritàriament en aquesta època. Els primers contactes que tenim a Catalunya amb el rugbi són a través dels britànics. En aquest cas, després d'un partit del 1901, després d'un partit amistós entre el Futbol Club Barcelona i el Català Futbol Club, acaben el partit, i com aquí baix podeu veure, van dir, què fem ara? Doncs no sé si era un tocat o un agarrat, i no crec que fos un partit a nivell del que coneixem avui en dia, però sí que van fer un partidet de rugbi a nivell amistós. I aquesta és la primera referència que tenim a Catalunya, el 1901. Hem de pensar que en aquella època la major part de jugadors de futbol estrangers que hi havia aquí a Catalunya havien practicat les dues disciplines del futbol. Que per aquella època, penseu que estem parlant del 1901, principis del segle XX, però fins al 1871 s'havia creat pròpiament el primer reglament formal, diguem-ne universal, de rugbi. Per tant, era una barreja d'esports que el fora de joc de futbol funcionava molt abans, molt diferent. D'ara semblaven més els partits de rugbi que no pas partits de futbol. Però vaja, en aquell moment l'Arthur Whitty, que el 1902 va ser capità del Barça, havia jugat a rugbi, el Sir Alexander, tots aquests eren jugadors del Barça que havien jugat, el Gustavo Grim, que era local però que havia anat a Anglaterra, també havia evidentment practicat el rugbi, el Gamper, que evidentment us sona, ell va jugar a Lió durant gairebé un any i mig, o el René Fenoller, que era de l'Espanyol, vaja, que hi havia molta gent que havia practicat, però en general vinculat sempre als britànics.
Veureu que us vaig fent puntualitzacions i farem un parell de quadres perquè tot aquest procés no va ser únic a Catalunya, evidentment. Va ser un procés molt similar i de manera, amb marcs temporals molt paral·lels tot el que és el sud-est d'Europa, perdoneu-me. I us faré petits incisos sobre Portugal i Lisboa, que veureu que va ser pràcticament el mateix. A finals del segle XIX, a Gènova, va haver un partit entre la Royal Navy, entre dos equips de la Royal Navy, i a Portugal, el 1903, dos equips formats per jugadors britànics. Tot el que és en aquest marc temporal, la primera experiència del que és el sud-est d'Europa és a través dels britànics. Perdoneu-me. Passem als primers intents també d'un partit, que els catalans puguem gaudir d'un partit de futbol rugby. Aquests primers intents són el 1903. S'intenten portar dos equips de futbol del Tolosa que també sabessin jugar a futbol. I arrel d'això, l'Hispània, l'Espanyol i el Barcelona intenten fer un equip de rugby per competir contra aquests tolosencs. No hi ha registre que es produís aquest partit, ni el de futbol, evidentment, ni el de rugby. El de bàsquet està una mica difuminat, perdoneu per la qualitat de la imatge, però així el diari, és d'un intent de club també de crear un club de rugby el 1904, però tampoc hi ha documentació que es pugui atestiguar d'aquest club. I passem ja al que va ser, diguéssim, el primer esdeveniment fundacional del nostre rugby, que és el partit que juga l'Espanyol, el Club Deportiu Espanyol, en aquella època contra la Ciutat Patrí. La Ciutat Patrí era una societat dedicada bàsicament a l'educació física i a la preparació militar, creada el 1910, perdoneu, i aquesta gent, jo no sé si és per nostàlgia de casa, si era per practicar el seu esport preferit, si era per una mica per trobar-se amb els amics, amb la colònia, decideixen fer un equip de rugby, d'acord? I busquen un contrincant. A través dels germans Charlot, que feien atletisme al Club Esportiu Espanyol, que eren fills de francesos, contacten i fan aquest primer partit, el 21 de maig de 1911. Serà una sèrie de 3 partits que es disputaran, però arriba ja al juny, l'últim partit, i això, amb l'arribada de l'estiu, que els jugadors de l'Espanyol eren pròpiament jugadors de futbol, que en aquella època hi eren especialitzats, que no hi havia altres clubs contra els que competir i que el Patrí es desfà, no té una continuïtat directa. D'acord? I com veureu, haurem d'esperar 10 anys més, pràcticament una dècada, que li direm d'anys buits, que no hi ha rugby formal aquí a Catalunya. Us he posat aquest petit quadre comparatiu perquè veieu que és exactament, va succeint de manera paral·lela i en marcs temporals molt semblants al que és tot això al sud-est d'Europa. Les primeres manifestacions, fixeu-vos que no inicia al segle XIX, finals del segle XX, el primer equip que juga local, el 1911 a Itàlia, el 1911 a Catalunya, el 1903 en aquest cas, però també dintre la primera dècada a Portugal, i els primers partits contra equips estrangers, tant a Itàlia com a Catalunya, el 1911 i a Portugal el 1908. Com veieu, són marcs molt semblants. I ara arribem al partit clau, que va ser, que com els de la comissió segur que ho saben, però diguéssim, la majoria també coneixeu, que es van conèixer el Valdir Hereu i el Michel Reynal. Hem de pensar que l'Unió Esportiva Perpinyanesa, el 17 d'abril del 1921, queda campiona de França. S'havia reprès el campionat francès després de la Gran Guerra i aconsegueixen guanyar aquest campionat francès. Com sabeu, els de Perpinyà tota la vida s'han conegut com els catalans, sobretot per l'emblema que portaven al pit, perquè portaven les 4 barres, diguéssim, un rombe amb les 4 barres. I se'ls ha conegut, no sé, des de finals del segle XIX, principis del segle XX, mateix entre la premsa francesa com els catalans. Ells guanyen i conquereixen el campionat francès i la premsa catalana i catalanista comença a fer una exaltació gairebé nacionalista del que és aquesta victòria.
Surt a tota l'arreu de Catalunya, que també contra la Lliga Regionalista, al Pla de Baix, amb molta de la premsa catalanista, parlant de la gloriosa ensenya que porten al pit, fent una exaltació, diguéssim, i se'l comença a vincular amb el que és el catalanisme. I serà un fil conductor que arriba pràcticament a l'any 36, o arriba al 34, quan Catalunya aconsegueix l'autonomia esportiva, la independència esportiva, que comença a competir com a Catalunya, com a nació autònoma a nivell europeu. Paraules del Grandós, d'un escriptor i poeta català, no pas meves, mentre s'exalta el catalanisme del Futbol Club Barcelona d'aquesta banda dels Pirineus, ell parla que a l'altra banda dels Pirineus tenim els germans que juguen a rugby. D'acord? Aquest partit és clau perquè és l'Auspina que engega tot aquí a Catalunya. Després d'aquest partit, penseu que la Samboiana ja estava creada, els primers documents que tenim és de l'abril, però el més probable és que haguessin començat a entrenar al gener, febrer d'aquell 21, però s'acaba aquest partit i en qüestió de 3-4 mesos es creen 5 clubs a Catalunya. El rugby està en un estat latent, però aquesta de l'Auspina la darrera empenta. I té una presència molt àmplia a la premsa. Surt a tota la premsa generalista i a tota la premsa esportiva que venen a jugar aquest partit. Aquest partit es venia a disputar, es va organitzar a través del consolat francès a Barcelona per recollir fons per als mutilats de la guerra, els orfes i aquestes històries. I també és clau perquè va ser la trobada Reinhard coneix a través de la premsa, que juga a rugby aquí a Sant Boi, i li escriu una carta a l'Aleu i li diu: escolta, per què no ens trobem? Ens podem trobar en aquest partit. I es troba. Reinhard, com sabeu vosaltres millor que jo, va esdevenir la mà dreta de l'Aleu aquí a la Samboiana, però va ocupar tots els càrrecs haguts i per haver al rugby a Catalunya i fins i tot va ser secretari de l'Espanyola, quan no podia ser-ho, i fins i tot va participar en la Guerra Civil, va formar part de la Generalitat. Estem aquí, ara farem un petit pas i ens situarem a Sant Boi, que parlem també del procés d'industrialització i el creixement demogràfic que va experimentar sobretot entre 1910 i 1920. Sant Boi era un poble rural fins al 1870, 1880, però a partir que Barcelona creix, a partir que Barcelona creix i comença a expandir-se, comença a ser, perdoneu-me l'expressió, l'hort de Barcelona i comença a integrar-se dintre el procés industrial de cultiu d'autofortícola. I també, paral·lelament, comencen a instal·lar-se fàbriques aquí a Sant Boi de Llobregat. El 1890 la Colònia Güell, la Doble del 1719 i les filatures Ossicum el 1920, amb la demanda de mà d'obra que provoca això. Sant Boi també experimenta un procés demogràfic de creixement molt gran entre 1910 i 1920, que pràcticament creix un 20%. Penseu que d'aquests 6.500, realment 1.500 són del sanatori mental, per tant la població passa d'uns 4.000 a uns 5.000 habitants, que és un procés de creixement demogràfic molt gran. A nivell associatiu, a Sant Boi hi ha molt poques associacions. Hi havia l'Ateneu Sant Boià, creats a finals del segle XIX, i l'Ateneu Familiar, que s'encarregaven bàsicament de la vida cultural i de formar a la canalla de classes menys afavorides, i també hi havia el Centre Estiuenc Sant Jordi, que era bàsicament de la gent de Barcelona. Era per als de Barcelona i la gent de Barcelona que estiuejaven aquí. I a nivell esportiu, tan sols hi havia el Futbol Club Sant Boià, creat el 1901. Ho he parlat amb el Lluís i m'ho ha comentat alguna vegada, que jo no sé ben bé com es va crear el Sant Boià, i ell em comenta que podria ser que hi havia algun directiu de Barcelona que venia a estiuejar aquí i que l'hagués introduït a la canalla del poble. Però la qüestió és que es crea i és l'única associació esportiva que hi ha al poble. El 14 es fa la festa del pedal, hi havia alguna cosa de ciclisme, però no s'institucionalitzen fins al 33, i també hi havia caçadors que sortien regularment a caçar, però tampoc s'organitzen fins al 28, i evidentment hi havia pescadors que anaven al riu i aquestes coses, però tampoc amb una organització a nivell formal. I ara arribem aquí, a intentar respondre per què es va establir a
la teva pregunta, a Sant Boi i no tant a Barcelona. La presència del Valdiví Aleu i Michel Reinart va ser un element clau, va ser el motivador, l'inspirador de tot aquest moviment. Penseu que l'Aleu, en el 1912, quan el Toulouse queda campió de Lliga, ell està vivint i estudiant a Toulouse. Per tant, viu l'exaltació del que és aquesta gran triomf del que és el rugby allà. I això ho va marcar molt. D'acord? La presència d'aquestes dues persones van ser clau perquè arrelés el rugby aquí. També un element que sembla trivial, però que no ho eren les grans extensions de terreny que hi havia. Aquí va aconseguir tenir camp de rugby, que en parlarem més endavant, amb el tema d'infraestructures, i podíeu disposar i jugar com volguéssiu, entrenar com volguéssiu. Va ser la base del rugby català de moltíssims equips. El Club Natació Atlètic, de fet, signa un conveni amb la Sant Boiana en recorrecions finals del 21, principi del 22, per utilitzar conjuntament i explotar conjuntament el camp del Riu. Això a Barcelona no existia. El primer camp que es fa és el 22 i el que passa avui en dia és exactament el que passava llavors. En el moment més àlgid van haver-hi 3 camps a Barcelona, però sempre hi havia una demanda més alta de camps dels que existís, que això sempre la premsa. I després un altre element clau va ser l'arribada del carrilet, a l'inici de la dècada del 10. Era una manera d'accedir a la població fàcil i relativament econòmica. D'acord? Penseu que l'expansió del rugby a Catalunya en els anys 30 és el recorregut que fa el carrilet. Es va crear el 31 al Cornellà i el 35 es va crear a l'Hospitalet. Per tant, és un recorregut, no va funcionar cap a l'altre costat, en canvi cap aquí sí. També ajuda a la penetració a Catalunya, a l'arribada del rugby a Catalunya. És un moment que estan entrant molts altres esports col·lectius, d'acord? En la dècada del 10 entra l'hoquei, el beisbol un pèl abans, en aquell moment s'està entrant el bàsquet, que entren de manera paral·lela, d'acord? Hi ha aquesta nova ganes de practicar esport. Penseu també que en aquella època jugava el pushball, que era un esport que era una pilota de 2 metres ample, crec, i 7 persones que l'havies d'inventar d'una banda a una altra. Era un moment de provar esports nous i el rugby va entrar en aquesta provatura, tot i no sigui una paraula. També que eren molt francòfils. Anireu veient el fil també d'aquell lligam francès. Si heu vist, els primers partits que esmenten són d'equips francesos. La premsa va parlant sobre partits d'equips francesos o vinculats a partir del 10, quan França entra a les 5 nacions, a partir de la selecció nacional francesa, com si diguéssim, no? I aquí sempre hem estat avançats d'això. I també l'estat latent que tenia el rugby. Sembla que no, però la gent jugava al rugby a Catalunya en aquella època. En el 1915 hi ha la crònica d'un partit de 2 equips formats per el Grandó i el Candell, 2 nedadors del Club Natació Barcelona, que fan 2 equips amb una jornada social del club i fan un partit. I també hi ha un altre partit, hi ha un recull de la premsa que fins i tot hi ha fotografies d'un partit entre el Club Natació Barcelona el 1915, del Club Natació Barcelona i el Club Natació Atlètic a la platja de Barceloneta. El primer rugby platja que es va jugar a Catalunya, com si diguéssim. Que ja hi havia un estat latent amb ganes de competir el rugby. Arribem al moment clau en el que es coneixen el Valdiví Aleu i el Michel Reinart. I com veureu a la següent diapositiva, és un procés que també es dona de manera paral·lela a nivell temporal i a nivell de personatges a Portugal i a Itàlia. Com sabeu, Aleu era veterinari, va anar a estudiar a Tolosa el 1900. Ell va anar al 1910, va començar els estudis de carrera veterinària el 1911 i va estar allà fins al 13, diria que fins al 13. El 14 se'n va a París a fer un postgrau de l'època i llavors, per al que tinc entès, i això no és gaire fiable, però bueno, va anar a Normandia, tot el que és fer de veterinària, en l'època de la Gran Guerra. Acabada la Guerra Mundial, torna a Catalunya i va trigar un parell d'anys a engrescar la penya, engrescar els seus amics, els seus col·legues, els veïns. Penseu que dels primers 20 socis, un percentatge molt alt vivien a 200 metres de la Rodona. Aquí Sant Boi tampoc era tan gran, però vull dir, era més gran que 200 metres.
que ben bé captava la gent que tenia prou. I a través de la seva mareta, que era realment qui ens va ensenyar a jugar a rugby, el Michel Reynard, van acabar de donar-li forma al projecte. Penseu que no... Imagineu-vos jugar un esport que no l'hem practicat mai, i que us ho expliqui. Els nostres mestres, diguéssim, van ser els francesos. A tots els equips de Catalunya hi havia o un entrenador o diversos jugadors francesos que portaven l'equip per poder aprendre a jugar. De fet, molts dels jugadors... Ostres, moltíssimes gràcies. Molts dels jugadors no havien vist mai un partit de rugby. D'acord? Van ser professors, promotors, disseminadors, van ser-ho tot, ells dos a Catalunya. L'Aleu va ser... En general, jo no sé per què no es volia vincular amb la presidència de les coses, però ell va ser el tresorer durant molt de temps, tant a la catalana com a l'espanyola. Però va arribar a ser en un moment que l'espanyol desapareix, que el CAT si el tanquen, ell va arribar a ser president de l'espanyola, però durant un període curt a l'any 25. Com podeu veure, també a Portugal, a través de dues persones, aquí també una altra persona que va... Un altre impulsor molt important que no es té en compte i que se'l té molt oblidat és David Cuyàs, el pare del Ramon Cuyàs. No sé si us sona un dels capos dels Jocs Olímpics de Barcelona 92. El Romà Cuyàs. Què dic? Sí, Ramon. Ramon, perdó, Romà Cuyàs. Gràcies. Ell havia estat estudiant a Montpellier diversos anys, havia arribat a viure a França, ell havia arribat a ser àrbitre a nivell del col·legi francès. I també li va donar molt d'impuls a la secció de la Fundació Barcelona, però amb dues federacions. Ell va ser president de l'Espanyola o de la catalana, ja no recordo, perquè tots eren més o menys els mateixos i fent les mateixes tasques. El mateix procés es va donar a Portugal, van anar i van parlar amb el Maurice Baliatge, que ell havia jugat a rugby, tal com havia jugat el Michel Reynard, i a través de dos impulsors van crear els primers clubs a Portugal, l'any 22. I el mateix procés va passar a Itàlia, que el Piero Mariani i l'Stefano Belandi. El Piero Mariani havia estat treballant a França, després de treballar a França havia tornat a casa i va voler continuar jugant a rugby. Va contactar amb un exjugador de rugby francès, Manuel Gibert, perquè eren també els primers equips. Tot i que això va ser posterior, com podem veure, però bueno, dintre dels anys 20. La primera competició que es va crear aquí va ser el 22, a Portugal la tassa Baliatge el 25, i a Itàlia no va haver una competició prefederativa. La creació de les federacions, com podeu veure, he fet com és un error, perdoneu-me. És Federació Espanyola de Rugby, la catalana es va fer el 23. La Federació Catalana es va crear el 23, l'espanyola el 22, la portuguesa el 27 i l'italiana el 28, també entre els anys 20, com podem veure. I els primers campionats també van ser durant aquesta època. Com veieu, tant les primeres experiències a principis de segle, les primeres experiències formals a l'any 10 i les primeres formació d'equip va ser un procés paral·lel tot el que és el sud-est d'Europa. La formalització de la Unió Esportiva Santboiana. A l'any 1921, aquesta és la primera, disculpeu-me que es vegi tan malament, la primera acta del llibre d'actes de la Santboiana. Van portar tota la documentació i es va establir el juliol del 21. Va ser una explosió, com podeu veure, es va crear en poc temps el Club Nació Atlètic, les seccions dintre del Club Nació Atlètic, dintre del Club Nació Barcelona, es va crear la secció dintre del Catalunya Esportiu Club i es va crear pròpiament l'equip de rugby, l'Universitari Rugby Club i el Rugby Club Sant Andreu, en qüestió de mesos. Per això parlava abans de l'estat latent que tenia el rugby a Catalunya. Tot això va desencadenar en la creació, es van voler organitzar en molt poc temps. Penseu que s'estava disputant la Copa de Real Societat de Curses de Cavalls i la setmana abans de la final es van trobar tots els clubs de Catalunya. De fet, al febrer, a inicis de febrer hi ha un club de la jornada deportiva que hi ha un comentari que se'ls ha vist xerrar el Baldiri Aleu i el Lluís Gibert, de la Fundació Barcelona,
de veure si fan una federació, per unir tots aquests esforços dispersos que estaven havent-hi i per estructurar-se. D'acord? De fet, després del primer partit que heu vist aquella primera foto del 1921, a la primera crònica que hi ha de rugby d'aquest partit formal, el primer que diuen és: fantàstic, aquest partit genial, ara a veure quan enviem un equip als Jocs Olímpics. Ja des del primer moment, diguéssim. I la manera de relacionar-se amb el Comitè Olímpic era simplement creant una federació i una federació a nivell estatal. Ara en parlarem una miqueta posterior. Perdoneu-me. Abans d'aquella final es troben al local de comunicació a Barcelona i en una hora i mitja ho tenen tot ventilat. Per tant, com veieu, ja ho teníem molt parlat, ja sabia que volien el tema, i l'endemà ja presenten els estatuts al Govern Civil de Barcelona. En parlem més endavant, però vinculat al que era la llei d'aquell moment, que era la llei d'associacions del 1887. S'havia de portar al Govern Civil. El primer campionat d'Espanya es fa el 1923, que ara recentment l'han reconegut, la Copa Ràfols, la Unió Esportiva Santboiana, que la guanya la Unió Esportiva Santboiana. I la idea de crear primer la Federació Espanyola en lloc de la Federació Catalana, que era el que tenia més sentit perquè només jugava aquí a Catalunya, era, com us dic, primer la crida olímpica. Ells, tant sí com sí, volien enviar un equip, un 15 català, a competir als Jocs Olímpics de París. En aquell moment, el 21 encara no sabia que era París, però els Jocs Olímpics. Després es va crear la Federació Catalana, perdoneu-me, respecte als Jocs Olímpics. En aquell moment el CIO s'estava començant a endreçar, a partir de l'any 20 es comença a endreçar i només accepta equips que tinguin federació estatal o federació nacional. Per tant, el que tenia més sentit si volia enviar un equip als Jocs Olímpics era fer això. Penseu que la natació de Barcelona havia estat en tot el procés i en tota la campanya olímpica des de l'any 1920, que ell envia ja nedadors i remers als Jocs Olímpics d'Anvers. I també per això van crear la Federació Espanyola de Natació abans de la Federació Catalana, perquè volien enviar els seus nedadors a Anvers i era l'única manera de fer-ho. Llavors, com que el Club Natació Barcelona va estar molt vinculat, va liderar aquest procés de formació de la Federació, va pensar exactament el mateix pel rugby. I també perquè era una manera de relacionar-se amb les institucions estatals, que també era necessari. D'acord? Per tant, en aquest 22 crea la Federació Espanyola de Rugby i llavors, aquí a Barcelona, programa que no ho he esmentat. I llavors, quan ja tenen totes aquestes coses fetes, les relacions amb l'Estat, les relacions amb el Comitè Olímpic, el que decideixen és posar-se manos a l'obra, perdoneu per l'expressió, i diuen, fem una federació de clubs de Catalunya per clubs de Catalunya. De fet, encara he d'anar a mirar-ho a l'arxiu, que volia mirar-ho avui per aquest comentari, però no he pogut fer-ho. A partir del 23 pràcticament només funciona la Federació Catalana. La Federació Espanyola no té una funcionalitat fins al 25 que torna a aparèixer, però ja les fitxes són fetes per la Federació Catalana, tot i que estan subjectes a la Federació Espanyola, però ja per la Federació Catalana. S'agafa el reglament de la Federació Francesa, que ja portava uns anys d'experiència, crec que el rugby a França s'institucionalitza el 1889, però la Federació Francesa es crea post-Guerra Mundial, el 1920, que es desfà d'una unió d'associacions que hi havia francesa, l'UFSA, i s'autonomitza, com si diguéssim. I bàsicament el que volien era reunir els clubs catalans, comunicar-se amb les institucions catalanes. Penseu que en aquella època encara la mancomunitat estava vigent, que no la tanca el Primo de Rivera fins més endavant, i la mancomunitat oferia subvencions als esports, perquè ens entenguem, minoritaris, els esports que patien, i volien tenir accés a aquesta subvenció. I després per seleccionar l'equip català. Penseu que el primer partit, la primera internacionalització del rugby a Catalunya és l'any 23, que juga aquí al Camp del Riu contra el Toulouse Orlando Olímpic. És el primer partit internacional de la selecció catalana. Per posar en context, no he parlat gens de la selecció espanyola, perquè parlem de la Federació Espanyola, el primer partit que juga la selecció espanyola oficial i formal és l'any 28, dels quals 12 dels 15 jugadors són catalans. Però Catalunya, els 5 primers partits els tenim tirats l'any 24, crec, 25.
que ja jugava de manera regular. També penseu que estem en un procés de creació de federacions. La Federació Catalana de Bàsquet o espanyola, encara no se sap, perquè no ho tenen clar, es crea l'any 23, la Federació, com he dit, espanyola i catalana de natació es crea l'any 20, la d'atletisme s'ha creat la catalana el 15, però en el 20 es crea la Federació Espanyola, es crea la Federació Catalana d'Hoquei, la Federació Espanyola d'Hoquei. Fixeu-vos que estem en un procés d'institucionalització de l'esport a Catalunya. En aquest marc estem les federacions. Ens centrarem una miqueta en veure la singularitat de la Santboiana, que per mi és interessant, i en parlem una miqueta més quan arribem al padró, però és interessant perquè la majoria de clubs a Catalunya, perdoneu, deixeu-me explicar-vos, tot el marc de la socialitat que realitzarem serà dintre un marc associatiu, que és a dir, els clubs. Els clubs neixen a imitació de l'Anglaterra victoriana, que nosaltres hem après dels francesos, i tindran marcats aspectes geogràfics. A Catalunya serà bàsicament a Barcelona o a les poblacions costaneres. Tindran clarament marcats termes socials, joves adults, gènere, seran homes, simplement homes, i aspectes econòmics. En general, de la petita burgesia, petita o alta burgesia, creen aquests clubs. D'acord? Aquí a Sant Boi és particular perquè era l'únic club que era una composició social mixta. No parlem una miqueta més endavant, parlem primer de l'estructura més formal, de la societat formal, que parlem de l'organització, és a dir, com s'estructurava de manera interna les relacions entre els associats, els practicants i els dirigents, quines pràctiques es feien dintre el club, que bàsicament quantes més disciplines esportives es feien, més possibilitat de trobar-nos i de fer xarxa social, i també les infraestructures bàsicament del camp i una miqueta del local social que era el Banc Novell. L'organització bàsicament ens venia marcada per als estatuts i els reglaments, que eren vinculats a la llei d'associacions del 1887. Penseu que el primer reglament de la Santboiana és bàsicament una pàgina i mitja, i és el que ens obliga a tenir la llei. D'acord? Que parla de la denominació i objecte, de la forma de govern, dels recursos que tindran i què passarà amb aquests recursos si es dissolen. Aquestes eren les coses bàsiques que demanava la llei. No ho veieu, em sap greu, jo pensava que quan quedar-ho era millor, però vaja. Bàsicament diu que la denominació de la Unió Esportiva Santboiana, de la denominació del club serà Unió Esportiva Santboiana, que l'objecte del club serà promoure i fomentar la pràctica del rugbi i dels esports atlètics, per tant tenir una vocació pluriesportiva, com eren la majoria de clubs d'aquella època. I després parla de la tipologia de socis, que n'hi havia 3, que eren els honoraris, que els decidia la Junta, i tenien els mateixos drets que tenien els que pagaven, per entendre'ns, els socis promotors, que tenien una minva de drets, aquests pagaven crec que 10 pessetes a l'any i bàsicament eren mecenes, eren aportadors al club però no tenien ni veu ni vot a la Junta, ni a les assemblees generals. I llavors hi havia els numeraris, que eren els socis que pagaven, crec que era trimestralment 3 pessetes, 12 pessetes a l'any. Penseu que era el club més assequible de l'època en què es practicava rugbi, no hi havia cap filtratge de classe, com hi havia el Club Natació Barcelona. El Club Natació Barcelona, per ser membre del club, t'havien de proposar 2 socis i a més havies de fer una entrada a fons perdut de 100 pessetes. En alguna època, quan s'acostava més l'estiu per la piscina, i de 50 més a l'hivern. Però s'havia de fer una aportació econòmica, la qual marcava ja un filtratge de classe. D'acord? I penseu que ells tenien en aquella època uns 1.500 socis, que era una entitat una mica més gran que la Santboiana, que en els anys 20 tenia una 70 o 23, diria. I després, la Junta es triava de manera democràtica, tenia una component democràtica, l'Assemblea General es presentava, però pràcticament era per aclamació popular, no hi havia
competicions ni res, bàsicament es presentava l'Aleu amb la gent que volia que tenia ganes de treballar i s'aprovava aquesta junta, es votava, però era per aclamació. I també els recursos, què passaria amb els recursos de l'entitat? Està en aquesta segona cara d'aquí, que era bàsicament, si es dissolia la institució, aniria de beneficència. Respecte a les pràctiques, va ser el primer club que es va crear per practicar rugby. L'objecte de ser, el sentit de ser de l'entitat, era la pràctica del rugby. I... Digues? Perdó. I també l'atletisme es practicava, però com a activitat secundària. Penseu que en aquella època l'atletisme era un esport de base. Les fases dinàmiques del rugby llavors eren superdinàmiques, eren un caos, no s'aturava el partit en cap moment. I quan millor preparació física tenies, evidentment, més aguantaves el partit. Tots els clubs d'aquella època tenien secció d'atletisme. El CAT tenia secció d'atletisme, la Natació Barcelona tenia secció d'atletisme, que era on estava encabit el rugby, a la secció d'exports annexes, el Club Natació Barcelona tenia secció d'atletisme, tots els clubs en aquella època tenien. I la Sant Boiana, des de la primera junta, va tenir un local d'atletisme. Penseu, com hem dit abans, quantes més activitats podies promoure, més possibilitats de trobar-se i conèixer la gent. Llavors, d'infraestructures, tenien bàsicament seves, era el Camp del Riu. I va ser un dels èxits i una de les raons que va sobreviure la Sant Boiana. Penseu que els equips que no tenien camp anaven a poc desapareixent. El Club Natació Barcelona, si us repasseu les actes, que vam repassar les actes del 21 fins al 24, que va desaparèixer, a cada acte, pràcticament a cada acte, no tenim camp. El Picornell, escolta'm, quan podem tenir camp? I no hi havia manera. I penseu que va anar pol·lulant pels camps de la ciutat, que n'hi havia molt pocs. S'anava a jugar, no a jugar aquí perquè no tenia camp, com al Camp del Riu, s'anava a jugar a Sant Adrià del Besòs, a principis del 24, s'anava a Sant Andreu Comtal, Sant Andreu Palomar, perdona, que hi havia el camp dels Diables Rojos de Sant Andreu, i no tenia camp de rugby. I a poc van anar desapareixent, també. Penseu que en aquella època s'enduia el 70% del pressupost de l'entitat, que era una despesa brutal, però va ser la clau, va ser la base del rugby a Catalunya durant molt de temps. I després, en no tenir un local social, jo interpreto que per qüestions econòmiques les reunions del club es feien, les assemblees es feien al bar Noé. Respecte als orígens socioeconòmics, no es veu, ja sé que no es veu, però simplement em creureu, jo quan ho veia aquí a l'ordinador ho veia molt més gran, i pensava que tenia una pantalla més gran, però vaja, aquests són els... Això és extret del patró del 24, d'acord? Que dels 25 primers socis hi havia paletes, hi havia pagesos, hi havia jornalers, hi havia ferroviaris, és a dir, obrers, que eren la força de treball, els que es van encarregar probablement de planar el camp, els que s'encarregaven de regar, els que s'encarregaven del matiment, eren la força de treball, que posteriorment van ser els davanters. Com sabeu, en el rugby hi ha una divisió social del treball molt forta, que hi ha els davanters que s'encarreguen de conquerir i de conservar la pilota, i llavors hi ha, jo no diria ni burgesia, l'aristocràcia, que és la 3/4, que ens hem de trencar les banyes, teniu aquí la pilota, jugueu-la, gaudiu-la. I aquesta part de treballadors eren paletes, pagesos, jornalers i ferroviaris. També hi havia artesans i menestrals, que eren flaquers, pintors i petits comerciants. A partir de la dècada del 20 comencen a aparèixer a Sant Boi els petits comerciants, que seran aquesta gent que també formaran part del club, i llavors la petita burgesia rural, que hi havia industrials, veterinaris i metges. Penseu que això és molt estrany, no només en el rugby, que el rugby és molt estrany, però en els clubs de Catalunya. Els clubs tenien una clara identificació, ja sigui geogràfica, ja sigui d'origen social, ja sigui... Ara no em ve l'altra característica al cap. Penseu que el Barcelona, el Club Natació Barcelona,
era d'adscripció social burgesa. Els que anaven allà eren els burgesos. El CATSI, en canvi, era l'únic equip obrerista, pròpiament format per gent del comerç i de la indústria, de treballadors de la indústria del comerç. En canvi, aquí a Sant Boi es crea a través del club un dels primers clubs de composició social mixta. És a dir, era estrany veure els pagesos jugant i entrenant i anant al bar posteriorment al costat dels veterinaris, al costat dels industrials, al costat dels comerciants. No era una cosa comuna a Catalunya. I llavors també aquestes característiques li donaven un sentit molt peculiar al sentit del jugar al rugby, a la Unió Esportiva Santboiana. Tenia un fort caràcter amateur, i era una de les coses que si llegiu qualsevol dels escrits de l'Aleu ho veureu, ell va aprendre molt. Aquest era una cosa de classe. Penseu que la ideologia amateur es va introduir a mitjans finals del segle XIX, al segon terç del segle XIX, com a element ideològic d'exclusió social. No volien que els corrantes juguessin a futbol i juguessin a rugby. Era un esport que estaven començant a perdre. Penseu que la legislació britànica, molt més avançada que la nostra, van fer la TNUR, el que havien de tenir el dissabte a la tarda lliure, el diumenge lliure, mitjans del segle XIX, i el segon terç, cap als anys 60. I va ser quan llavors els obrers que estaven acostumats a treballar 12 hores al dia, de dilluns a diumenge, van començar a tenir el diumenge lliure i el dissabte a la tarda lliure. I què feien amb aquesta activitat? Feien activitats d'oci. I quines? Imitaven a la burgesia i se'n anaven a jugar a futbol. Que el futbol, com us he dit, no estava encara codificat. Cadascú jugava a la seva manera. Diguéssim, però era un futbol rugby i he de pensar que jugaven al mateix camp el senyorito que ha estat 8 hores, si en general, 6 hores picant a màquina, al banc, el que sigui, jugaven contra el miner que portava 12 hores picant a màquina. Imagineu-vos que els atropellaven. I no volien, perquè estaven perdent control de l'esport, i no volien barrejar aquesta barreja de classes. Per tant, es va introduir l'amaterisme a nivell oficial en els estatuts de la Federació Internacional de Rugby, per excloure els treballadors. Per tant, aquest caràcter, l'Aleu li va prendre molt bé això a França i li va molt bé en el sentit que es va integrar, no que era ni bon ni dolent, amb aquesta filosofia. I ell treballava amb el concepte d'esport, de gaudir de la pràctica. Tot i això, pensem que era l'únic club de fora de Barcelona. Per mi era una lluita entre el món rural i el món urbà. És a dir, per als de Barcelona ens venen els pagesos de Sant Boi. I per als de Sant Boi anem a competir amb els senyorits de Barcelona. Penseu que, excepte el CATSI, tots eren equips d'una posició social relativament benestant. Vull dir que era aquesta lluita. I totes aquestes coses que hem estat parlant de la formació del club, donen aquest caràcter, una forta identitat territorial, diguem. Penseu que, deixeu-me dir-ho, vull dir, si no em remeto a les cròniques i no us puc ensenyar. Era un esport molt violent. Era un esport molt violent i a Sant Boi es feia encara més violent. Però l'hem d'entendre no com una violència gratuïta. Era com s'interpretava el joc en aquell moment i en aquesta ciutat, en aquest poble, en els anys 20. Era part intrínseca del joc. Vam aprendre el rugby dels francesos. I els francesos, els que heu estat allà i heu vist partits, allò és la guerra. Jo me'n recordo d'anar a jugar un partit contra un equip del sud de França i m'havien posat de talona, malauradament, i vaig treure el peu a l'anguiler. Es va aixecar directament la primera línia i em van inflar per tot arreu. Les teves no eren teves, les meves no eren meves. A jugar així. Nosaltres vam aprendre aquest tipus de rugby. I aquí es va interpretar amb que la força del cos era l'essencial per jugar i era una lluita cos a cos. Era una entrega i anàvem a defensar el poble contra Barcelona. I era aquesta lluita del món rural i el món urbà. Penseu que la segona Copa de Carrera de Caballos, el titular, us el parafrasejo perquè no me'n recordo exactament, però diu: después de 20 minutos de juego y unos cuantos de pugilato, se terminó el partido. Us diré que
no es pot dir una estadística, però més de la meitat dels partits del Sant Boi acabaven a minuts. Però, insisteixo, era la manera d'interpretar el joc. L'hem de veure com un joc violent, sí, però també era la manera que s'interpretava aquí, que s'utilitzava el cos per fer-ho. L'essencial, perdoneu-me, era la victòria. L'essencial era guanyar. Penseu que la Santboiana guanya la primera Copa de Reals Ciutats de Cursa de Cavalls en el 22, guanya el primer campionat d'Espanya en el 23, de primers equips, i el primer campionat d'Espanya de segons equips. El que feien no era trobar-se a pensar-s'ho bé, que també, però quan anaven a competir, anaven a donar tot el camp. I aquí més o menys acaba la presentació i espero haver-vos pogut donar un fil conductor a nivell de la influència francesa que tenim en el rugby aquí a Catalunya, des de les primeres notícies que tenim sobre equips francesos, les primeres experiències normals amb equips francesos, tothom tenia francesos a l'equip, el 23 crec que l'entrenador de la davantera era el Grenier, un noi que venia de Perpinyà, un home que havia vingut de Perpinyà. La primera internacionalització fa amb equips francesos, la segona internacionalització, que és el 34, es fa a París i els francesos ens donen l'hoquei, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, tenim aquest fort vincle en aquells anys amb els francesos. També espero haver-vos pogut donar un sentit de per què arrel aquí a Sant Boi, amb aquestes dues figures que són el Leleu i el Reinat, però també el fet de poder disposar de camp com i quan volguéssiu, i també del carrilet. No ho sé, el sentit de la pràctica, com us hem acabat ara, és la victòria. Hi ha una rivalitat molt directa entre el món urbà i el món rural per mi en aquella època. Una cosa molt interessant a estudiar, si algú s'engresca, serien els partits entre el Barcelona i la Santboiana, que als anys 30 ja són gairebé la guerra. En una final de campionat de Catalunya ja no volen xiular els àrbitres aquí i demanen que vingui l'àrbitre francès. Si veieu els cartells del 23, necessitava la gent, no només aquí a Sant Boi, a Sant Andreu de Palomar, que era un barri obrer, també passava una cosa molt semblant. Jo no estic dient com a crític, de veritat, ho estic dient simplement què és el que passava. Venir a jugar aquí era difícil, era dur i una final, ara no em feu dir l'any, però si algú ja us busqueu, diré el Sirvent, van venir un àrbitre francès perquè els catalans ho van jugar a la final, vull dir que així estem. Vaja, no la veieu, em sap greu, però una mica de la biografia, que si algú està interessat l'enviaré, evidentment, i si voleu contactar amb mi, el meu correu és marguero.pasarelo, amb s2ls@ubic.cat, i després és una compte molt modesta de Twitter, dues de fet, la primera, a veure si funciona l'enllaç, la primera és aquesta, que és Vademecum, que faig difusió del que és el rugby a Catalunya i a l'Estat, en general a Catalunya, perquè en aquestes èpoques de Catalunya, i a l'Estat a nivell històric. Justament avui jugava la primera final del campionat madrileny. I després tinc la meva personal, que aquí ja és meva, que vaig comentant altres coses que no només rugby, però precisament avui parlava d'aquesta... Ai, no ho veieu, perdoneu-me. Ostres, pensava que ho estàveu veient. Disculpeu-me, pensava que l'any de ella. Vaja. I després, si us interessa, tinc un article també. He publicat molt poc, vaig acabar la tesi el 23 i ara estic començant estic escrivint en la catalana, un llibre sobre la història del rugby a Catalunya, diguéssim, aquestes coses. Però bueno, si a algú li interessa l'article, i tinc un article, si poseu materiales de la història del deporte, Pasarelo, el podreu veure. Fins aquí hem arribat.